¿Qué tal? Muy buenas y bienvenidos a esta nueva edición de Levante en Directo, aquí en Levante Televisión, donde como todos los días les vamos a traer actualidad destacada que nos deja este lunes, día que abre la semana, hoy 27 de octubre de 2025. Y en este caso lo vamos a hacer para hablar de Valencia, clima y energía. Ya saben que recientemente estuvimos presentes en la apertura de ese foro que tuvo lugar la pasada semana en Biopar Valencia, y hoy vamos a conocer un poquito más un entramado de lo que es Valencia, clima y energía. Hablamos en este caso del Observatori de Canvi Climàtic. I per a parlar de tot això, avui contem així en la presència del plató de Levante Televisió d'este Levante en directe amb Andreu Escrivà. Ell és tècnic en projectes ambientals de València, Clima i Energia. Andreu, què tal? Benvingut i bona vesprada. Bon dia, moltes gràcies. I gràcies per estar així amb nosaltres. Parlem d'aquest Observatori de Canvi Climàtic de València, per a que la gent que ens siga veient i escoltant podria situar-nos un poc què és, on està, en què consisteix el treball. Doncs és un equipament d'educació ambiental que està en el barri del Cabanyal, és una antiga alqueria rehabilitada, és un lloc molt bonic, té un xicotet jardí i sobretot és un espai públic i obert per a que qui vulgui s'acoste i pugui aprendre sobre el canvi climàtic. És gratuït el poder accedir ahí? Sí, és completament gratuït, és un equipament municipal. L'únic que recomanem és cridar abans, allí hi ha un equip d'educació ambiental i cridar abans per a poder agendar una visita i que no coincidisca amb una altra que n'hi hagi, però evidentment és gratuït tant l'entrada com la utilització dels recursos que n'hi ha dins de l'observatori. Es tracta de més que un centre d'educació ambiental, no? Quins són els servicis que s'ofereixen des d'ahí? Pues efectivament és molt més que una simple aula d'educació ambiental, i és el seu paper fonamental, però després tenim una ludoteca on se poden jugar a molts jocs sobre temàtica ambiental, tenim també una xicoteta biblioteca sobre temes ambientals i particularment el canvi climàtic, que té préstec, és a dir, que pot anar qualsevol estudiant, per exemple, i demanar-nos algun volum, i després també tenim una zona de dibuixos, d'activitats familiars, i per últim l'Observatori del Canvi Climàtic, com altres equipaments de València, Clima i Energia i com altres equipaments de l'Ajuntament de València, és des de fa 2 anys refugi climàtic, el qual vol dir que en estiu, quan les temperatures altes són extremes, una persona pot anar allí senzillament a sentar-se, a estar una estona i a passar un poquet de frescor en un entorn cada vegada més calorós. Pel que me comentes, Andreu, sembla que el públic que acudís a poder visitar aquest observatori és des de xicotets a més majors, no? I entenc també que cadascú amb les seues inquietuds o motivacions per a poder visitar-ho, no? Efectivament, és un públic molt divers. Fonamentalment tenim escolars, des d'etapes d'infantil fins a institut, també n'hi ha gent d'universitats, però després tenim centres esportius, associacions de veïns o culturals, persones que passen perquè els interessa, persones que passen i volen compartir algun tipus de descobriment o d'inquietud o tenen dubtes senzillament sobre la qüestió climàtica, i és un públic molt divers, el qual ens ajuda un poquet a entendre millor quines són les percepcions de la ciutadania valenciana sobre aquesta qüestió i sobretot a prestar aquest servei que l'Ajuntament ofereix de forma gratuïta. Com a expert que eres, Andreu, parlant de la ciutat de València, és especialment vulnerable a aquest canvi climàtic? Jo te diria que sí, perquè tot l'arc mediterrani, és a dir, tot el Mediterrani és el que es coneix com un hotspot, com un punt calent del canvi climàtic, és una de les zones del planeta que més s'està escalfant, tant la part terrestre com el propi Mediterrani, que el Centre d'Estudis Ambientals del Mediterrani, el CEAM, que tenim també així en València, està mesurant des de fa uns anys i ja ha vist que ha pujat la temperatura més d'un grau en els últims 30 anys, i en el cas de la ciutat de València, des que n'hi ha registres en 1869, també trobem un increment de més de 3 graus de la temperatura de la pròpia ciutat, amb la qual sí, efectivament, és una ciutat que està en l'epicentre d'aquest escalfament i que, a més, vivim en un territori, que ho sabem jo crec que tots i totes, un territori amb muntanyes, un territori amb marjals, un territori de costa, el nivell del mar està pujant, amb la qual ens hem de preparar com s'han de preparar la resta de veïns i veïnes de tot el Mediterrani. A més, en uns dies sensibles, perquè dins de 2 dies
malauradament és aquest aniversari, no, de la Dana, no, que no podem oblidar. Efectivament, així el que ja és una realitat, diríem, d'augment de fenòmens extrems, uns fenòmens que ja coneixíem en el nostre territori des de fa molt de temps, les riuades són històriques en totes les conques del Xúquer, del Túria, però que efectivament ha d'alguna forma esperonar-nos a la ciutat, tant a la ciutadania com a la pròpia institució de l'Ajuntament de València i a totes les empreses, institucions, associacions, a tractar de teixir una ciutat més resilient i millor adaptada al futur, i com bé deies al principi, s'ha creat aquest Foro València Sostenible, en el qual jo crec que dona part de la resposta a aquesta qüestió. Tornant a l'Observatori, treballen educadors ambientals. M'agradaria que pogueres explicar un poc, no? Qual és la seva tasca, què és el que fan i sobretot per què són tan importants. Pues la veritat és que és molt important tant la pregunta com la resposta, perquè l'educació ambiental habitualment molta gent pensa que és una qüestió d'anar a la natura, aprendre algunes espècies de flors o d'insectes, i no és això. A banda d'això, és entendre en quin moment estem, és a dir, necessitem una sèrie de ferramentes per a poder entendre un món que és l'actual, que ja no és el món en el que vàrem néixer, ni tu, ni jo, ni ninguna persona que ens estiga escoltant, i sobretot per a tractar de construir un món millor, per adaptar-nos a lo que ens ve i per adaptar-nos també a aquesta realitat i ser capaços de transformar-la. I per això fan falta professionals d'educació ambiental, que són el que tenim a València Clima i Energia, formen part del nostre equip actualment, i en el qual estem molt contents perquè necessitem este perfil de professionals que ens puguen ajudar a transitar este camí que encara hem de fer tota la ciutadania, de transició ecològica. Al final és d'un punt A a un punt B, hi ha que transitar, és molt llarg el camí, però sense l'educació ambiental és molt més dur i molt més llarg, en la qual, Parlaven abans, i l'has dit bé, Andreu, d'aquest canvi climàtic, l'escalfament també global del nostre planeta, i moltes persones es pregunten què puc fer per a ajudar, per a mitigar tot això, perquè encara que una persona dirà jo puc fer poques coses, ha de ser a gran magnitud, però pocs, si se sumen, a la fi és molt. Cal conscienciar també a la gent que pot fer coses precisament per evitar tot això, per ajudar. Efectivament, en l'Observatori del Canvi Climàtic, una de les nostres ferramentes fonamentals que tenim és el que anomenem el panell de les teues decisions. És un panell que està fet en base a distints articles científics, a literatura científica, diríem, molt ben sustentada, i en el qual oferim un ventall de possibilitats d'accions i compromisos personals per a disminuir la nostra petjada de carboni. És a dir, no n'hi ha que fer-ho tot, i no n'hi ha que fer-ho tot superbé, però sí que n'hi ha molta gent que ens diu, ostres, és que ja no sé què més fer, jo separo el plàstic, o jo tallo l'aigua quan m'estic rentant les dents, què més puc fer? Nosaltres el que fem és donar opcions i donar informació verificada sobre qüestions relacionades amb la dieta, amb el malbaratament alimentari, que també és molt important, amb el tema d'energies renovables, eficiència energètica, amb una sèrie de qüestions que són molt fàcils d'adoptar i que podem anar transformant en el nostre dia a dia. I xicotetes decisions, per exemple, de compra, tant en el menjar com, per exemple, una molt evident, i amb un estem en València, comprar de proximitat, comprar de temporada, no malbaratar aliments, aquest tipus de qüestions sempre és molt important, o després també de roba. Roba que entre els adolescents i entre algunes etapes educatives és un tema molt identitari, molt present, n'hi ha que pensar quin ús de la roba fem, quant en tenim. Ara acaba d'eixir un estudi que diu que si deixarem de produir roba en el planeta tindríem roba per a vestir les següents 6 generacions. Igual hi ha que pensar. Entonces, el que fem és tractar de donar solució a estos dubtes que té la gent i a aquestes preguntes, i el que aconseguim, espero, és canviar un poquet el xip de moltes persones que sí que ens diuen, quan acaba la visita a l'observatori n'hi ha una pissarra molt bonica que es diu el meu compromís pel clima, i llavors si a tu t'ha canviat alguna cosa o dius, ostres, si he fet un clic, ho apuntes i nosaltres li fem una foto i quan tornes ja t'ho recordarem a veure si ho has complit. Parlaven abans de l'important que és transmetre a totes les generacions el seu punt, que pot ser fonamental per tal d'ajudar,
els dissabtes tinc constància de que feu activitats precisament per a famílies, es diuen els dissabtes diveractius, no? Sí. Conta'ns un poquet en què consistís aquest tipus d'activitat. Pues el que van tractar de fer i van donar una resposta a una demanda ciutadana que n'hi havia és que més enllà de les activitats escolars que poden haver de dilluns a divendres en horari escolar, sí que n'hi havia famílies que volien vindre o algunes vesprades o algun dissabte quan entre setmana no podien, i es va crear aquesta figura de dissabtes diveractius en la qual el que fem és una activitat temàtica, és a dir, pot haver un conte, pot haver una visita al mercat del Cabanyal en un moment determinat, pot haver un joc basat en este panell de les teues decisions que estàvem parlant abans, i el que es fa és acompanyar a aquestes famílies, evidentment adaptant-se al nivell que n'hi hagi, perquè sigui una activitat entretinguda tant per als adults com per als xiquets. I jo crec que aquesta part ha funcionat molt bé perquè tenim Nadal diveractiu, tenim Pasqua diveractiva, tenim Estiu diveractiu, i el que tractem de fer també és plenar aquests moments en els quals potser les famílies volen fer alguna activitat educacional i no n'hi ha escola, no n'hi ha una altra alternativa, i a més recordant que és una activitat pública i gratuïta, la qual l'únic que han de fer les famílies que estiguin interessades és visitar la nostra web, que és climayenergia.com, i buscar Observatori de Canvi Climàtic, escriure'ns un correu, cridar-nos per telèfon i preguntar quan és la propera sessió de dissabtes diveractius i sobre què va, i apuntar-se. Per anar acabant, Andreu, adaptació i mitigació. Tot això en un context on sabem que el canvi climàtic és inexorable. Què volen dir aquestes dues paraules relacionades, lògicament, en aquest context? La primera és mitigació, que és deixar d'emetre els gasos d'efecte hivernacle, que són els que estan causant aquest augment de temperatura, per exemple el diòxid de carboni o el metà, i és el que s'està treballant molt des de la Fundació València Clima i Energia i també des de les oficines de l'energia, que depenen de nosaltres, amb comunitats energètiques locals, amb panells solars, amb compres comunitàries d'energia renovable, eficiència energètica, és a dir, fer que la ciutat emeta menys gasos d'efecte hivernacle. L'adaptació és adaptar-se a una realitat, com parlàvem abans. València s'ha escalfat més de 3 graus des de fa un segle i mig, amb la qual n'hi ha que començar a adaptar-se, n'hi ha que començar a pensar en ficar més ombra en alguns llocs, n'hi ha que començar a pensar en el tipus d'asfalt o en el tipus de parcs com els fem, i en aquest sentit el que es farà és una redacció d'un pla d'adaptació de la ciutat els propers anys, és un pla ambiciós, per a veure com serà la València del futur i sobretot com ens podrem adaptar a aquestes noves condicions que ja estan així i han vingut per a quedar-se. Andreu, per a acabar, quin missatge, aprofitant que estàs així en directe així amb nosaltres, en Levante Televisió, en este Levante en directe, podrien donar com a titular final per a conscienciar a la gent, perquè jo me consta, i vosaltres m'imagino ho tindreu més controlat, que cada vegada, afortunadament, la gent està més conscienciada amb el que ha de fer, però encara n'hi ha treball per davant, no? Jo el que em quedaria és amb una dita popular valenciana, que és que tota pedra fa paret, i jo crec que sí que necessitem canvis estructurals, necessitem canvis col·lectius, que també s'estan donant en el marc de la ciutat, del territori valencià, però que tots i totes podem fer la nostra part i sobretot podem comunicar-ho a la resta d'amics, companys de treball, el que siga, i tenim un lloc per anar a informar-nos, que és l'Observatori del Canvi Climàtic, on ens atendran, ens prestaran llibres, ens deixaran estar allà si fa molta calor, i sobretot és una finestreta que té València, jo crec que hem d'estar molt orgullosos, una finestreta que es va obrir en 2012, per a que València informe i forme sobre canvi climàtic a la ciutadania, que és més necessària que mai en aquests moments. Andreu Escrivà, tècnic en projectes ambientals de València Clima i Energia, un autèntic plaer que ens hagis acompanyat avui així a Levante Televisió, que enhorabona per tot el treball que esteu fent i que continueu, per suposat, perquè el vostre treball jo crec que redunda en positiu per a tots nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres per esta finestra, per explicar l'Observatori. Gràcies, fins a la pròxima. Fins la propera.